Vale, pues ja està gravat. Entonces, avui és 8 de març, avui és el dia de la dona treballadora que diuen, Sí. Sí. i I tu després ho poses quan te'l parega. entonces, no, ja està gravant. Vale. Entonces, com m'han recordat, l'any que vau vindre de Pegos i Àguiles, que va ser, a lo millor, primer va vindre el pare, el 69. Sí, jo vaig vindre 2 o 3 dies per buscar casa i vam buscar casa i una volta tot, doncs, vaig anar a Pego altra volta. Seria l'any 69-70. Sí, seria el 69-70. I nosaltres havíem comprat una casa a Pego, que la vam comprar, la casa que on està Ximo, la vam comprar a la mare de Carmen, la Evercox, la meva amiga, Carmen. Perquè Carmen, quan es va morir son tio, que era l'alcalde del poble, va dir, Carmencita, eixa casa és per tu. Era tio d'ell? Sí. Joan Nadal, no? Juan Nadal. Li dient, l'home, la dona d'aquest home, era germana de l'abuela de Carmen, de la que tu coneixes. I entonces, com no tenien xiquets, pues tot això ho heretaven els nebots i les nebodes. I la mare de Carmen era la neboda. I la mare de Carmen, quan sa tia es va morir i son tio, perquè es van morir allí a sa casa, perquè se'ls van portar a casa, i entonces quan es van morir, Carmen em va dir, a mi no em fa falta la casa. Nosaltres tenim la caseta de la Maria, en aquesta casa en sobre. La meva filla n'hi han comprat una part, perquè vol la casa que té Carmen ara. Diu, esta casa és per tu, que no tens casa. Així és que, i aquesta casa és la que nosaltres tenim, saps? Vam fer un acord amb ella per pagar-li-la i ja és la casa que tenim. I vaig anar a posar la llum, perquè la llum estava tallat. Vaig anar a posar la llum. Clar, escolta, Carmen, entonces l'abuela Carmen va anar a posar l'electricitat a la casa eixa. Claro, vaig anar a l'oficina de la llum, Claro. de l'Electra, i perquè em posaren la llum a casa, i arribo allí i em diuen, ai no, vostè és una dona. Diu, perquè parlaven de tu, perquè em coneixien. Va dir, no, tu no pots posar la llum, té que vindre el teu home. Jo dic, que té que vindre el meu home a posar la llum de ma casa? Dic, però si el meu home no està així, diu, ai, doncs és igual, quan vinga posarà la llum. Jo li vaig dir, entonces, si jo fora viuda o fora fadrina, qui vindria a posar-me la llum? Diu, això seria un altre cas. Dic, doncs este me neixe. Ja està. Vamos, faltaria més. I va posar la llum, va dir, vale, la posarem. Però, quin atras és este? L'any 69-70. Que ho vinc a dir perquè el que era masclista no era la gent del poble. La gent del poble no tenia aquesta mentalitat. Perquè el primer que va pensar t'abuela és dir, això no és lògic, perquè si, per exemple, una dona que és viuda... O és padrina. O no, saps? Ja. No pot posar-se la llum, perquè no és lògic, no? No pots tindre una casa, no em teu. A part de tot, és que és absurda, aquesta mentalitat. No és ni feminisme ni res, és que és absurd. No, és... Pues la gent del poble no tenia aquesta mentalitat. Això venia de... Es que el machismo no tiene sentido. Però vull dir-te, això... Venia de més amunt. Això venia de l'Ajuntament i de... De les altes esferes més altes. Però que no era la gent... La gente del ayuntamiento no está encapsulada. Està encapsulada, ¿Sabes bueno. lo que te digo? También son gente. ¿Sabes lo que te Sí, digo? però obeixen... Obedeixen als mandatos. Els mandatos. És una organització vertical. Però que no, que tu dones compte l'any eixe que tenia que anar el meu home a firmar. Jo dic, què has dit? Perquè jo el coneixia, vivia al carrer mateix, dic, què has dit, llonganissa? Perquè tenia llonganissa. El funcionari ese va dir el que li havien dit a ell que tenia que dir. Era llumero.
Però ell feia el que... Claro, Ya está. ell era A un ver, home no, que havia porque- sigut llaurador de jove i de A ver, no, major. porque y de la mayores luz, va a da hacer igual número. quien diga que la va a poner en la casa, no se va a notar, no se va a poner en los papeles. Vino una mujer a poner la luz, vino un hombre a poner la luz, eso no se va a poner en los No, papeles. no. Vale, vale. Els papers de la llum estan ja fets i posa fulano de tal, i tu poses fulano de tal, saps? Fecha tu, tal fecha. Firmar, em posa firma, tu firmes. No és més que això. Està tot quadriculat.